dissabte no et perdis l'arribada del rei Carnestoltes a la plaça de la Vila. Vindrà carregat de disbauxa, alegria i un punt de bogeria. També donarà la sortida de la rua des de la plaça de la Vila a les 17:30. No oblideu que aquest any hi ha sopar, concert i festa! Venda de tiquets a Can Bailac i el mateix dia. Animeu-vos, no hi falteu. Tu fas Carnestoltes! Vine, vine! Sí, vine! Vine!